Així, et tiro a l'altre, no és veritat? Així, oi? Comencem! Sobretot per menors, és important que anem coordinats. Que s'hagi de sentir, quan estàs així, tots posturam. Ok? Que no, no sigui tot. Ok. Espera. Oh, començam. Una prova. Sí. Farem un assaig general i automàticament venga. La màxima d'edat bé. Vinga. Un, dos, tres.
sense que hauria de voler un client de poble, bé, si ja ho som, d'agraïment de part de tota la colla i personal meu. Jo ja havia vingut abans, en Moro de l'Algeralí, la primera treball que vam fer en Moro 4 i 2. Ja ens he dit, va un dia de per molts peus i per disfrutar beníssim, llavors i ara molt més i sobretot venguem ja junt amb l'organització de les dimanes de la pedrera que l'estan per 15 anys i m'ho han sentit beníssim. Fa que preparàvem això de les fills de classe, que vaig reunir amb en Sergi i vam començar a preparar això juntament també amb en Migui dels Rafolins i molt bé, la calla se l'haurem de fa moltíssimes ganes, és que no em puc obrir, és molt de greu, però bé, encantats de venir i no sé si podrem estar a l'octubre en altres quan m'ho està aquí coi com a l'altre. Moltes gràcies. El voluntariat que si ha passat, no m'ho he enterat de què ha passat, però suposo que ha anat tot bé. Que si la policia civil ha passat fet de feta. Gràcies. Ens van encomanar a l'Ajuntament que us duguéssim uns llibres que segons ells encara no teniu. Qui les pot presentar aquest home que en sap més que jo, que és el meu germà, Miquel Àngel. Ara m'entenaré llibres i ràpid perquè hi ha molta gent de Moro que no sap que existeix i no som de Moro. Això s'ha de passar. Ho dic perquè a Moro i a Moro només viu a taques hi ha una vitrina amb totes les publicacions de Moro. Bueno, a veure, si anem a Moro del Coi, a l'instant tindran els mateixos llibres de Moro publicats que tenim a Moro. És una vitrina la més antiga i cuca amb un esport de vidre i estaria molt bé anar a veure allà perquè jo hi vaig i sempre veig coses per a llegir, no? Val. Jo no toco molt bé.